Doncs, com us deia, la jornada d'orientació professional està emmarcada dintre, com us ha comentat la Montse Palomar, dintre del pla de millora del rendiment acadèmic i la fidelització de l'alumnat, de tots els ensenyaments que aportem des de la direcció general, però aquesta jornada no l'hem fet sols ni soles, sinó que, com podreu anar comprovant al llarg de la jornada, aquí hi ha altres persones del Departament d'Educació que també han participat d'una manera o més directa o més indirecta en l'àmbit de l'orientació. I, per tant, també tenim els companys i les companyes del Servei de Projectes i Programes, tenim els coordinadors de la xarxa Activa FP, hi haurà per aquí professorat i coordinadors de la xarxa Orienta FP, està la cap de servei, tenim a més companys i companyes que havien estat a la direcció general que ara estan desenvolupant tasques de coordinació i de direcció amb altres centres educatius, tenim les tècniques i les persones coordinadores de l'educació inclusiva i, per tant, de la Subdirecció General d'Educació Inclusiva. També tenim companys i companyes tècniques i jo crec que també estava per aquí el subdirector de la Subdirecció General de Transformació Educativa i del Servei d'Èxit Educatiu. També tenim companys i companyes de la Subdirecció General de Suport a la Comunitat Educativa per tot el que és el Servei d'Orientació Acadèmic de l'àmbit comunitari. I tenim el gruix de persones, de professionals de l'orientació educativa que esteu treballant o bé directament amb l'alumnat de l'ESO i batxillerat, o bé en EAPS, o bé, que és una de les qüestions que avui volíem visibilitzar i explicar-vos, les orientadores educatives que s'han incorporat per primera vegada a la formació professional. I, per tant, avui quan parlem d'orientació educativa no parlem només de l'orientació educativa des d'un punt de vista, sinó que tenim totes aquestes vessants i tots aquests lligams amb molts equips, amb molts recursos i amb una línia des del Departament d'Educació. Jo us comparteixo una petita presentació perquè ens sigui més fàcil aquesta petita xerrada que hem fet introductòria, perquè creiem que era important començar a veure tots els recursos i veure tots els... Es veu ara? Encara no, Pilar. Sempre passa. Quan la tens preparada... Bueno, triga el seu temps. Ara sí. Doncs, com bé us deia, enteníem que per emmarcar totes les participacions i les intervencions que hi haurà avui a la jornada d'orientació educativa a la formació professional, havíem de comptar amb professionals d'altres ensenyaments, com poden ser de la secundària obligatòria, com pot ser del servei d'orientació en l'àmbit comunitari, com poden ser des dels serveis territorials, com pot ser del mateix Departament de Treball. I això era important per nosaltres perquè nosaltres creiem fermament que l'orientació és un dret de les persones. Quan parlem d'educació, tothom té clar que els nois, els nens, les nenes, els nois, les noies i ara les persones adultes tenim dret a la formació, a l'educació, però entenem que al llarg d'aquests anys la normativa que va començar sent només o indicant només que hi havia un dret a l'educació i a la llei del 1970 indicava que sí que era important que l'alumnat rebés formació i orientació educativa
al llarg de la vida, però al llarg de la vida ells entenia que era només al llarg de la vida escolar. Ja amb la llei del 1970 ja fins i tot es van proposar que hi haguessin departaments d'orientació que finalment no van fraguar i fins i tot es proposava que el COU, que suposo que la majoria de nosaltres l'hem cursat, el curs d'orientació universitari, portés associat uns serveis d'orientació que permetessin l'assessorament i l'orientació dels nois i de les noies que cursessin aquest curs, el COU, per anar cap a la universitat en aquell moment. Això va ser com començar a parlar de que els nois i les noies tenen dret a l'educació, però a l'educació dintre de l'àmbit educatiu. Més tard, en el 85, la LODE ja es reconeix que l'alumne té dret a rebre una orientació, i en aquest cas ja diu educativa per una banda i professional per l'altra, perquè entén que l'àmbit acadèmic entra a formar part de l'orientació educativa i fins i tot ja s'esmenta que tot tutor, tot tutora i tot professorat té incorporada aquestes funcions d'orientació i de tutoria, d'acció tutorial com a pròpies de professorat. I, per tant, aquest concepte que perdura fins ara i que nosaltres a la formació professional s'ha potenciat amb diferents estructures, doncs qualsevol professor i professora fa tasques de tutor, de tutora i fa tasques d'orientació, o acadèmica, o personal, o professional. Dependrà de les titulacions, dels moments i dels càrrecs o les actuacions que estiguin fetes. Hem d'esperar-nos fins a la LOCSE, que per la FP va ser tot un revulsiu. Passàvem d'un sistema d'FP1 a FP2 a un sistema ja de cicles formatius lligats a les ocupacions de les empreses. I ja la LOCSE ja diu que un dels factors d'èxit pels quals es pot incrementar la qualitat de l'educació és que l'alumnat rebi orientació educativa i que aquesta feina, aquesta activitat, formi part de la funció del professorat. Aquí va ser quan es van començar a constituir el Departament d'Orientació. Aquest va ser el model que es va adoptar des de totes les comunitats autònomes d'Espanya i, en canvi, a Catalunya es va optar per un model d'incorporar el personal d'orientació educativa en els centres educatius, però no en un departament, sinó com a professional que dona serveis a tot el professorat i a l'alumnat. Ens haurem d'esperar fins al 2006 perquè s'estableixi com a principi fonamental de l'educació l'orientació educativa i professional, i és a partir d'aquí que ja podem parlar que educació i orientació van de la mà, són com les dues cares d'una moneda, de manera que quan parlem d'educació estem parlant d'una educació que sigui orientadora, que sigui equitativa, que sigui justa, que sigui en perspectiva de gènere, que sigui confidencial. Li podem posar tots els adjectius que ens ajuden a completar i a definir i a compartir aquest terme. Però sí que és veritat que totes les directrius europees, a partir de la Comissió d'Orientació al llarg de la vida del Parlament Europeu i del CEDEFOP, finalment tothom té clar que l'orientació s'ha de dur a terme a les persones en qualsevol edat, en qualsevol moment de la seva vida, tant si són actuacions per l'educació infantil, la primària, la secundària, com per persones que estan aturades, persones al llarg de la vida, persones que es volen reinventar, persones que volen canviar de feina, persones que ja han acabat la seva etapa laboral i estan en una altra etapa de jubilació, també poden rebre orientació, i que aquesta orientació ens ha de permetre bàsicament dues coses. Per una banda, que tinguin eines per identificar les seves capacitats, aptituds, interessos en cada moment de la vida amb un objectiu, amb la finalitat que vulguin, i que això sí permeti adoptar decisions en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit de la formació i en l'àmbit del treball. Per tant, entenem que l'orientació és un dret de les persones a poder gestionar la seva pròpia trajectòria vital. Aquest és el nostre leitmotiv, aquest és el nostre punt de partida i el que ens guia tant en el pla de millora del rendiment acadèmic com en totes les actuacions que es porten a terme des de la Direcció General de Formació Professional i Ensenyaments de Règim Especial. De fet, la campanya que l'any passat va tenir molta acceptació de 174 graus de futur
no només anava dirigida als joves, sinó que anava dirigida a qualsevol persona interessat en saber què era un cicle formatiu, en saber què era la formació professional, què era la formació professional dual, i això va permetre donar a conèixer uns estudis que jo sempre dic que els coneix molta gent, però que a vegades no opta per ells per molts factors. Aquí, en el Pla de Millora del Rendiment Acadèmic i la Fidelització de l'Alumnat, estem estudiant les causes per les quals l'alumne identifica que un cicle formatiu és adient per poder estudiar, però també és veritat que estem identificant quines són les causes que no permeten que l'alumne es mantingui estudiant i que acabi tenint una titulació i es pugui qualificar. Aquest dret de l'educació nosaltres tenim el mandat de poder portar-lo a terme dintre del que és la formació professional. I, per tant, sempre que hi ha unes idees, al darrere ha d'haver-hi un pla d'actuació específic, perquè si no, no avancem i no donem pautes tant a la societat com al professorat o altres professionals que hi hagi i que tinguin dintre de les seves funcions l'acompanyament, l'assessorament, la informació, l'orientació. Pilar, Mana. no es veu bé la presentació, es veu en vertical com si fos tipus mòbil o cartell. T'ho dic perquè hi ha part de la informació que ens estem perdent. Que tot aquest material de presentació després ho posarem en l'Xtec, ho penjarem en l'Xtec, però era perquè ho sapiguessis. Val, però no es veu... No es veu la diapositiva sencera. Un segon. No em costa res. Comprovo un momentet que estigui... Perquè... El que puc fer és, en comptes de fer presentació de 2 pantalles, faig la pantalla completa i llavors... Sí, millor pantalla completa, Sí. És que us veig ara a vosaltres, comparteixo la pantalla, però us veig a vosaltres. Disculpeu, canvi pantalla completa. Quan la tinguis en pantalla completa no ens veuràs. La presentació la tens en pantalla sencera, en pantalla gran? Sí, però no me la deixa obrir. És que la tinc en pantalla oberta i quan poso ara... Ara com la veieu? Ara està carregant-se i la veiem bé, Pilar, tota sencera. Sí, la veieu així bé? Vale, perfecte, doncs la deixo així, d'acord? Vinga, merci. Doncs... No està en mode presentació,
no està a presentació, saps què vull dir? Ara sí. Sí? Gràcies. Ara perfecte. Doncs el que deia llavors és que aquesta conceptualització que tenim de l'orientació com a dret de les persones, l'hem fet aterrar, hem fet tota una sèrie d'actuacions lligades al pla de millora per promoure l'orientació educativa, l'acció tutorial, com una eina de prevenció de l'abandonament. A nosaltres ens agrada més agafar el terme positiu, que és promoure la fidelització de l'alumnat i, a més, promoure que el seu rendiment acadèmic sigui millor del que en un principi pensa que tindrà i, per tant, fer assessorament, fer un acompanyament perquè millori el seu rendiment acadèmic. I això és important perquè vincular l'acció tutorial amb l'orientació acadèmica i professional permet que els professors treballin en xarxa, que és el que fan, en xarxa, que es coordinin, que puguin identificar un pla d'acció tutorial específic per cada centre educatiu, específic per l'AFP, i, per tant, que no siguin actuacions soltes, sinó que siguin actuacions que estiguin lligades i que vagin amb la mateixa finalitat, que és promoure l'orientació educativa tant a les etapes educatives, als ensenyaments anteriors, com als ensenyaments posteriors, o també mitjançant serveis de reconeixement acadèmic dels aprenentatges assolits per experiència laboral o amb activitats socials o per procés d'acreditació de competències que puguin fer que les persones treballadores puguin incorporar-se, començar, reincorporar-se, reorientar-se o arribar per primera vegada a la formació professional. Faig un parèntesi. Sempre que parlem de formació professional sempre diem FP i fem referència als 174 cicles formatius que hi havia l'any passat. Aquest any en tenim 3 més, per tant, els 177 cicles formatius diferencials. Però aquest concepte per nosaltres també és molt ampli perquè tenim uns estudis que són els ensenyaments esportius, que són estudis professionalitzadors. Tenim els estudis d'arts plàstiques i disseny, dels graus professionals de música, de dansa, els cicles formatius d'arts escèniques, que tenen la mateixa configuració que l'FP, amb cicles formatius de grau mitjà i de grau superior, i, per tant, podem entendre que quan parlo de formació professional també estic fent extensiu a tots els altres ensenyaments de la direcció general. Amb aquesta diapositiva pretén ser un resum d'aquelles actuacions que potser algunes coneixeu i altres no coneixeu, que són les que estem duent a terme des de fa 2 anys i algunes són les que estem planificant per l'any que ve. Les que són noves, diguéssim, són les de color vermell, per entendre'ns. És a dir, la casa gran de la formació professional és una casa que acull a persones que es volen formar professionalment i, per tant, que volen tenir una qualificació professionalitzadora que permeti anar a treballar i que permeti millorar la seva formació, la seva educació per anar a treballar, per incorporar-se en el mercat de treball o per reincorporar-se o per repensar què és el que està fent. I, per tant, tenim tota una sèrie d'actuacions, us explico primer les primeres, que permeten que els alumnes estiguin orientats. Per una banda, tenim tots els centres educatius estan fent l'avaluació diagnòstica i un pla de treball pedagògic pel grup classe de primer i de segon de cicle formatiu de grau mitjà i de grau superior. Això es va incorporar ja l'any passat i, per tant, aquest pla de treball pedagògic permetrà que el tutor o la tutora o el professorat del centre i aquells altres professionals que intervenen a la formació professional, com a especialista o com l'orientadora educativa, permetrà que es pugui fer un abordatge competencial de l'aprenentatge, per tant, que l'aprenentatge d'aquest alumne sigui amb un eix totalment competencial, que se li pugui orientar amb itineraris formatius personalitzats, o bé perquè acaba un cicle i pot completar un altre, o bé perquè acaba un cicle i se li informa, se li orienta que faci una formació ocupacional. I a part d'aquest treball propi, tots els centres d'FP estan organitzant, actualitzant, perquè molts, la veritat, que ja el tenien, estan actualitzant el PAD o bé estan fent un d'específic d'FP. Aquesta és una de les apostes
que tenim en els centres educatius, a part de que tots els centres educatius estan incorporant l'hora de tutoria a primer i a segon curs de tots els cicles formatius i de tots els cicles de grau mitjà i de grau superior. A més, les distribucions curriculars comunes que s'implanten aquest any permetran poder fer aquesta aposta pel treball competencial i, per tant, tot tipus de metodologies d'aprenentatge competencial, com pot ser projectes, reptes, aprenentatge i servei, simulació clínica, totes les metodologies que ens permeten que aquests alumnes siguin competencials, i també ens permetrà que l'alumne pugui optar per fer o la FCT o pugui fer la formació dual. Per això tenim un grup de professorat que fa aquest acompanyament al llarg del curs, que orienta les seves activitats pròpies dels mòduls professionals, però també a l'àmbit de la tutoria. Evidentment, el paper de tot el professorat és important, però hem volgut marcar aquí el paper del professorat de FOL perquè és el professorat que fa l'orientació laboral i el que lliga, el que coordina en aquests moments tot el que són les activitats d'informació i orientació professional. Amb la incorporació aquest any passat de les 6 primeres orientadores educatives a la formació professional, i aquest any en tornarem a tenir com a mínim 6 més, el que estem conformant és el nou servei d'informació i orientació professional que proposarem que tinguin tots els centres d'FP a Catalunya. El CIOP estarà format pel professorat dels cicles formatius, una representació pel professorat de FOL, pel professional d'orientació educativa, i en el cas que hi hagi un tècnic d'integració social, doncs també formarà part d'aquest CIOP. El CIOP haurà d'organitzar i coordinar-se per totes les actuacions d'informació i d'orientació professional. Dintre d'aquest marc, què s'està fent des de la Subdirecció General? Doncs està creant el banc de recursos de tutoria perquè el professorat tingui a disposició unes activitats que pugui agafar, remenar, millorar o senzillament portar-les a terme. Podreu comprovar que tenim ja un apartat d'acció tutorial i orientació educativa incorporat en l'ICSTEC, i des d'aquesta setmana ja tenim l'apartat del professional d'orientació educativa a la FP, que seran tot el material i totes les actuacions que portaran a terme les orientadores educatives a la FP. Per tant, ja el podeu consultar. Però, a més, quan els alumnes han fet el pas per un centre en el que hi ha una distribució curricular comuna, en el que se li orienta amb itineraris formatius personalitzats, en el que té una formació competencial, al final, en acabar els 2 anys, sortirà amb un itinerari professional, un informe personal d'orientació professional, a l'IPOP, que li diem. L'IPOP permetrà recollir el currículum vitae competencial, permetrà recollir les àrees d'especialització que hagi anat veient en els diferents mòduls professionals, permetrà recollir aquella proposta de formacions especialitzades o polivalents que l'orienti cap a l'especialització o cap a una polivalència, de manera que sortirà amb un marc general cap a on ha de seguir la seva trajectòria formativa i la seva trajectòria laboral. Treballar dintre de la formació professional és fàcil, però també és fàcil treballar abans de la formació professional. I, per tant, per l'any que ve, ja us explicarà després la Montse Palomar a l'apartat de bones pràctiques, engeguem amb els 10 serveis territorials, amb els 9 serveis territorials del Consorci d'Educació de Barcelona, l'elaboració d'un catàleg d'actuacions de formació professional i ensenyaments de règim especial per vincular els centres que tenen aquesta oferta amb les escoles d'adults, amb els instituts que tinguin l'ESO i el batxillerat, i estem començant a dissenyar el dossier Jo vull treballar de, que permetrà tenir uns documents digitals definits entre la relació que existeix entre les ocupacions, els llocs de treball i els cicles formatius. Això són 2 actuacions aquestes que permetran utilitzar-les també dintre de la formació professional per entendre el perfil professional, per aproximar-se a les ocupacions que després podran treballar els alumnes, però també ens pot permetre a altres professionals que estiguin fora del sistema educatiu, com els punts d'informació juvenil, com els orientadors laborals, com altres professionals que hi siguin.
Jo crec que aquestes dues actuacions van dirigides especialment per l'alumnat, però sí que és veritat que hem pogut incorporar que poden haver-hi actuacions i aquest material es pot utilitzar per part del professorat, a la tutoria o a dintre dels mòduls, per part dels orientadors educatius i també per part de tots els professionals de suport educatiu que acompanyen la tasca educativa diària. Per tant, en el TIS, amb els educadors d'educació especial, tant en el centre d'educació especial com en els CIEs, i també els promotors i les promotores educatives que també fan tasques d'informació, acompanyament i d'orientació. Per últim, se m'havia acudit posar-lo en color vermell, però no és nostre, no és de la nostra direcció general, és de la Direcció General d'Atenció a la Comunitat Educativa. Aquest darrer any es va posar en marxa el Servei d'Orientació de l'àmbit comunitari, en el qual tenim els orientadors educatius també treballant conjuntament en totes les etapes educatives i, com no pot ser d'altra manera, treballant conjuntament amb la formació professional. I, per tant, amb aquest lligam i amb aquest esquema el que fem és lligar l'orientació educativa des de l'ESO i les etapes anteriors amb l'orientació educativa dintre de la formació professional i l'orientació educativa fora del sistema, fora dels ensenyaments, mitjançant el Servei d'Orientació i Acció de l'àmbit comunitari. Sí que és veritat que estem treballant per poder establir un sistema integrat d'informació i orientació professional. Això és una de les tasques que té encomanada la nova Agència de la Formació Professional i de les Qualificacions Professionals i entenem que aquest esquema, que ara és això, un esquema, es pugui complementar amb totes les actuacions que es posen en pràctica i que tenen planificades i portades a terme pel Servei d'Orientació de Catalunya, per la Direcció General de Joventut mitjançant els punts d'informació juvenil, mitjançant la Direcció General del Departament de Treball per tot el que són les promotores d'igualtat i en l'àmbit de la promoció de la igualtat de gènere a les regidories corresponents, perquè també fan informació i orientació. I, en definitiva, amb tots aquells professionals que la suma de tots permetran que qualsevol persona tingui en qualsevol moment de la seva vida l'oportunitat de dirigir-se en un moment donat a demanar o senzillament una informació o un procés més llarg d'orientació. L'aposta de la Direcció General és que els centres d'FP, tant els centres que tenen oferta mixta, que diem que són els centres que tenen ESO, batxillerat i ensenyaments esportius i formació professional, com els centres únics d'oferta de formació professional, esdevinguin claus en aquest procés d'orientació professional. I esdevinguin claus perquè tenim professorat especialista amb la formació i orientació laboral, perquè tenim professorat especialista amb l'orientació educativa i perquè tenim professorat especialista en cada un dels cicles formatius. Per tant, entenem que aquest dret a totes les persones a tenir l'orientació, actualment el tenim ja configurat en un primer estadi a dintre de la formació professional. Doncs per mi, jo ho deixaria aquí, perquè crec que com a pinzellada i com a panorama de la jornada, crec que he pogut veure quines són les actuacions que proposem i que la majoria ja les estem duent a terme per promocionar, per vincular l'orientació educativa amb l'acció tutorial i només us desitjo que tingueu molt bona jornada i que totes i cada una de les intervencions que hi haurà aquest matí us puguin aportar o bé un convenciment de que la vostra feina va cap a aquest camí o bé algun aspecte nou que no coneixíeu o que no havíeu arribat a copsar. De veritat us agraeixo moltíssim que estigueu aquí. M'agrada veure cares noves perquè això vol dir que l'orientació a la FP es va ampliant i us desitjo que tingueu una bona jornada. Fins després. Hola, Pilar. Molt bé, Pilar, gràcies. Ens has situat una mica i hi ha hagut algunes preguntes que han sorgit arrel de la teva exposició. Jo no sé si la vols contestar ara, en principi només hi ha una, o si
les deixem més endavant. No, com que encara em queda un parell de minuts, que nosaltres, com dic jo, parlo amb força de pressa. Que jo hagi recollit en el xat, la Mònica Juez fa una pregunta i diu que què es necessita per tenir un orientador o orientadora en la formació professional. Ah, molt bona. Doncs el nostre pla de treball és que hi hagi un orientador o orientadora o a jornada sencera o a mitja jornada a tots els centres que hi hagi formació professional, sí? Però enteneu que són 260 centres i, per tant, és impossible que d'una vegada ho puguem fer. Per tant, nosaltres hem fet la fase 1, que és en 3 anys tindran orientadors i orientadores tots els centres que tinguin oferta única d'FP. Sí? Perquè entenem que són els prioritaris, perquè no tenen possibilitat ni de parlar ni de coordinar-se amb l'orientadora educativa o amb l'orientador educatiu del centre. Per tant, la primera fase serà aquesta. I tan bon punt acabi aquesta fase, per tant, l'any que ve tindrem ja els 34 centres específics d'FP, els tindrem ja amb orientador educatiu, si tot va bé, si tenim pressupost, perquè aquestes coses sempre passen. Després farem una fase d'implantació per als altres. El que sí que és veritat és que, com bé sabrà la Mònica, per exemple, en els seus centres, tots els centres que tenen la família de serveis socioculturals de la comunitat, doncs a la majoria d'aquests centres ja han pogut organitzar un servei d'informació i orientació professional perquè poden fer tutories tècniques, no? Per tant, perfecte. Però, a més, des de l'any passat, qualsevol centre que tingui FP pot demanar tenir un orientador educatiu per càlcul de plantilles pel que diem les cues d'hores. És a dir, un centre pot decidir deixar de desdoblar 2 matèries perquè té poc alumnat, no? O perquè té cues de 3 professionals i pot decidir canviar-ho per un orientador educatiu. O, senzillament, com han fet molts dels centres educatius d'FP, doncs hi ha centres educatius que directament ja han apostat per incorporar l'orientador educatiu i quan fan la relació de professionals, doncs diuen tants professors de PT, DPS i un orientador educatiu i se li atorga. Però donar-los com a extra, que és el que volem per tots els centres, doncs estem en un pla això. Ara, amb la primera fase a 3 anys, que acaba l'any que ve, i a partir de l'any que ve començarem amb els centres que tenen oferta mixta. Llavors hi ha dues preguntes que per mi són molt similars, les de l'Ariadna Lleonard i la Rosa Villaró, que diuen i que pregunten quin perfil d'orientador o orientadora educativa han de tenir, quin perfil han de tenir aquestes orientadores educatives. Molt bé. Bueno, a l'Ariadna i a la Rosa les conec, encara de tenir-los per aquí. Doncs el perfil és el perfil d'orientador educatiu que estableix el departament. Per tant, és el PSI, l'orientador educatiu. Per tant, té formació, si no m'equivoco, en pedagogia, psicopedagogia o psicologia. I per què aquest perfil, que seria la següent pregunta, i no un altre perfil? Doncs perquè dintre dels equips docents tot el professorat té l'encàrrec de fer l'acció tutorial i l'orientació. Per tant, hem de formar el professorat, com bé haureu pogut veure amb el pla de formació, amb recursos didàctics, pedagògics i d'orientació a tot el professorat de qualsevol especialitat, igual que el professorat de formació i orientació laboral té una part d'orientació professional i d'orientació laboral, doncs, i se li forma amb metodologies. El professional d'orientació educativa té la seva capacitació amb orientació acadèmica i professional i ara el que estem fent és formant-los, com que estem en una etapa concreta, doncs formar-los en formació professional, amb com s'organitza la formació professional, com s'ha de fer l'avaluació diagnòstica, com s'ha de fer el pla de treball pedagògic, com s'ha de fer el pla d'acció tutorial. I, per tant, el que ens aporta de més és el seu coneixement de les metodologies i del procés d'ensenyament-aprenentatge, que això és important. I, a més, un altre punt important és tot el procés de suport a la inclusió de l'alumnat a la formació professional. I farem una última pregunta, perquè ja tenim la següent ponent esperant, que la Glòria Medina demana, diu que en aquest sistema integrat d'orientació com es dona entrada als PFIs?
Bueno, el sistema integrat d'informació d'orientació professional no està encara definit. És una feina que la té encomanada el Consell Català de la Formació Professional i que després es passarà a l'Agència de Formació Professional i Qualificació Professional i no està incorporada. Per tant, estem parlant del servei d'informació dintre de l'FP o de processos d'orientació en altres llocs. Clar, entenem que la formació professional són tots els estudis. Ens centrem en els cicles formatius perquè els cicles formatius són els que actualment estan en tots els centres educatius i els PFIs és formació professional i quan parlem de la formació professional, si hem de parlar de tots els ensenyaments, doncs hauríem de parlar d'altres a part dels PFIs, és a dir, de nivell de qualificació 1 tenim els programes de formació i inserció, els PFIs d'un any de durada, els CIFES, els itineraris formatius específics per a l'alumnat amb discapacitat intel·lectual lleugera i moderada, i són de 4 anys per fer formació de qualificació 1, i després tenim la formació professional bàsica. La formació professional bàsica també és el cicle formatiu de caràcter bàsic dintre de l'entrada directa. De l'FP bàsica es passa al cicle formatiu de grau mitjà i de grau mitjà al cicle formatiu de grau superior. I els PFIs i els CIFES tenen una altra entrada. El pla de millora del rendiment acadèmic, tenim un grup de treball en fase incipient per poder treballar com aquests alumnes dels PFIs s'incorporen als cicles formatius de grau mitjà i comencen a tenir èxit amb els cicles, però dintre de la seva estructura ja tenen la tutoria incorporada, com els CIFES, són uns estudis que tenen la tutoria incorporada, tutoria amb un pla de treball i tutoria que fan l'acompanyament per a aquest alumnat. Vull dir que no estan incorporats de manera ordinària. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pilar, per la informació, per situar-nos una mica en aquest mapa tan complex de la formació professional i tot el que abarca i tot el que està inclòs, que a vegades no som conscients. I ara donaríem pas a